El Sabadell torna a la competició després del partit ajornat a Alzira, conseqüència tristament dels terribles i devastadors efectes de la dana. Ho fa jugant per tercera jornada consecutiva a casa i ho fa davant de l'Elche Ilicitano, que la setmana passada no va poder jugar el seu partit precisament pel mateix temporal. Un Elche Ilicitano que es troba a vuitè i que només ha perdut un partit, va ser amb el Lleida fa 3 setmanes aproximadament. És el segon curs de Donato com a entrenador, no el del Depor, sinó d'Ángel Roberto Donato Ponce. Ja va ascendir la temporada passada amb l'Elche Ilicitano de tercera ref a segona ref amb uns números espectaculars i per tant l'equip directiu ha confiat en ell per portar aquest projecte a segona ref. Donato fa servir un 5-4-1 que en el partit contra el Cornellà va experimentar 3 canvis respecte al partit que ja hem dit que va ser la derrota a casa contra el Lleida. Van entrar Konate, Talaverón, Konaré, Talaverón i Nicolas Ey per tornant, en aquest cas, Yomar, Ali Houairi i Salvador. Analitzem ara el més destacat d'aquesta plantilla. En porteria tenim un jugador que ha jugat 8 dels 9 partits, que ha sigut Àlex Ruiz, que va passar pel Barça Atlètic. Pel que fa a la defensa, el destaquem a Matija Barzic, 20 anys i 9 partits al primer equip de l'Elx a segona. A més, també ha agafat experiència i és una peça de les més importants que té el filial alacantí. I també Leandro Peña, provinent aquest passat estiu del planter ni més ni menys que de River Plate. Com a migcampistes, destaquem el paper d'Ali Houairi, que és molt important ja que ha debutat amb el primer equip a la Lliga de Promotion i per tant ja ha fet un pas més en la seva trajectòria jove jugant a la categoria de plata. I 2 categories per sobre d'on es troba el filial. I fa unes setmanes va jugar a la Copa o Luis Roldán, ex de l'Albacete, amb també experiència amb l'Elx a l'Hypermotion. Cas similar és el d'Adam Boyer, que el curs passat i aquest curs ha estat també al futbol de plata amb l'equip que ara mateix entrena Eder Sarabia. Un dels perills en atac del filial alacantí és Rafa Núñez, que ja s'ha estrenat a segona amb els d'Eder Sarabia fent un gol. I bé, cal destacar que el dominicà va ser una de les peces importants dels vertiblancs, es va guanyar un lloc al futbol professional la temporada passada amb el filial a tercera. Per això va aconseguir tenir aquest lloc guanyat al primer equip. O també destaquem la figura de Diego Talaverón, experiència a primera ref en equips com el Recreativo Granada, l'Atlético Saluqueño o el Sevilla Atlético. L'àrbitre del partit serà Joaquín Béjar Caballero, col·legiat murcià. Ull, que quan hem tingut aquesta temporada col·legiats murcians hi ha hagut problemes. Jo espero que en aquest cas a la tercera anirà a la vençuda i la cosa sortirà bé. Col·legiat murcià, que s'ha estrenat aquesta temporada a segona ref, ha xiulat un grapat, 2-3 partits. Per ara la seva mitjana de grogues estava en 5,25, pel que fa a les vermelles és de 0,25. Veurem si canvia a millor o a pitjor diumenge després del partit entre el Sabadell i el conjunt alacantí, el filial que només s'han enfrontat a la Copa Federación.